Vosté, señor Rosado, es tan poc valent, diguem-li, que davant la retallada més brutal que s'ha donat mai en la seva conselleria, ni tan se vol, s'ha atrevit a demanar la seva compareixença en petició pròpia en aquesta cambra per a explicar d'on van a retallar els 440 milions d'euros. Què opina vostè, senyor conseller, de que estiguen que retallar més de 500 milions d'euros en sanitat quan se n'han gastat més de 250 milions en la Fórmula 1? Què opina vostè de que se tinguin que retallar 500 milions en sanitat quan els sobrecostos de la Ciutat de les Arts i les Ciències ascendissin a 1.000 milions d'euros? Li pareix raonable que dels pressupostos de 2012 desapareguin el Centre de Salut d'Oriola, el de Sant Joan d'Alacant, el de Paterna, el de València-Malilla, el de Castalla, el de València-Ciutat Vella, el d'Alacant-La Condomina, el de Vinaròs, el d'Oropesa, el de Picassent, etcètera, etcètera? Que dels pressupostos de 2012 hagin desaparegut l'Hospital de la Vall d'Uxó, el d'Ontinyent, el de Torrent, el de Llíria, el de Peníscola. Li pareix raonable? Li pareix raonable que totes aquestes infraestructures se deixen de fer quan vostès es van gastar 80 milions d'euros en fer l'Àgora o quan se'n van gastar 400 en fer el Palau de les Arts? Pregunte-li, senyor conseller, a les 30.000 persones que estan en llista d'espera per a una intervenció quirúrgica, si es pareix o no es pareix raonable aquesta situació. Vostè així no ha donat la cara, però sí va enviar aquest document als hospitals del País Valencià. 300 mesures d'estalvi, pla de millora de l'eficiència, li diuen vostès. Per a Esquerra Unida, l'atac al sistema públic de salut més greu de tota la història. Las medidas recogidas en el decreto ley no van a suponer un recorte alguno en las prestaciones sanitarias, ya que van dirigidas específicamente a la función pública. Les recuerdo que es una medida excepcional, en un momento excepcional, que repetirá cuando nuestra economía muestre signos evidentes de recuperación. Al amparo del espíritu de dicho decreto, la Consellería de Sanidad además está trabajando en la implementación y puesta en funcionamiento de medidas que mejoren la sostenibilidad del sistema sin necesidad de la calidad asistencial, y que ello no suponga ningún tipo de recorte en la prestación sanitaria para el ciudadano. Señor conseller, ¿me está vostè prenent el pel? ¿Es lo que pretén vostè? Yo li he tret este document, 300 mesures, el pla de millora de l'eficiència, el document que des de la seva conselleria han enviat als hospitals, i per ell li he interpel·lat. I vostè no m'ha dit ni una paraula d'aquest document. Això m'està dient que aquest document no l'han enviat des de la seva conselleria a tots els hospitals del País Valencià? D'aplicar-se aquestes mesures, ens trobarem davant d'un retrocés de 20 anys en l'assistència sanitària. Precarietat, massificacions, falta d'atenció, saturacions d'urgències, falta de material sanitari, falta de cobertura als pobles, etcètera, etcètera, etcètera. Això és el que espera si no rectifiquen ja.